Estirament de la banda lateral amb abast contralateral. Des de la posició d'esquart lateral, porto la pelvis cap a un costat. Agafo aire i amb el braç allargo cap al costat contrari. Empenyo pelvis cap allà, braç cap allà. Torno a agafar aire, bufo, agafo i bufem i allargo tot el que puc.